Sí, tot llest. Àudio, càmera, plaqueta, acció. És que no entenc per què li has hagut de dir. De debò que ara mateix no podem confiar en ningú. Les coses han canviat aquí, no ho entens? L'has cagat parlant amb el Pau. Ho sento, no em jutgis així. Bueno, va, tranquil, que estic amb tu. T'estimo. Escolteu, no sé el que penseu. Però no és el que creieu. Ah, no? I què és? Merda, m'he oblidat. Vale, tallem. Ha estat bé, però repetim aquesta última escena, que hi ha hagut un mini error. I vet, vine un moment, que parlem. Aquí veus que és amb més èmfasi, com està comunitat. Com una mica dramàtic. Fem. Ua, Dani, creus que està bé així el guió? Buah, sí, Pol. No ho canviïs, que està brutal, així, Va, ho deixo, doncs. Per cert, Dani, el teu pare ens pot financiar el curt? No sé, Clar que sí. També m'ha dit que ho presentarem al teatre. Buah, perfecte, doncs. Ara, quins nervis. Sí, ja ho visualitzo. El públic esperant la nostra obra. Podem canviar el món amb la gent que veurà. Ens trobem als carrers de Nova York, on la Legió Catòlica Nacional de la Decència es manifesta per reclamar un cinema amb pel·lícules Si decents. no debe estar prohibida, sí tampoco debería estar permitida en el sentido de que se haga propaganda de la homosexualidad. Una enfermedad más. Mantenint l'ordre social i els valors de la família. Vull crear la meva història de cine. Vale, ja per fi tenim el guió del curtmetratge imprès. Ara l'únic que ens queda és gravar i t'he d'explicar com va sortir lo de demanar ajuda als meus amics. Ho vaig deixar anar sense embuts, arriesgant-me a qualsevol tipus de resposta. Vull fer una història de cine i necessito la vostra ajuda. Què dius tu ara? Que vols fer pel·lis? Pol, això no té futur, Sí, que així podré conèixer el Zac Efron. Jo ja esperava aquesta reacció. Per ells, el món del cinema era una cosa en la que només 4 senyors amb pasta s'hi podien dedicar, entre els quals jo no hi estava incluït per òbvies raons. El cas és que les seves pel·lícules preferides havien de ser d'un caixer massa elevat per a mi i amb una estigmatització social que per mi era massa conservadora. Però ningú pot actuar? Ara t'explico.
La Joana segur que no, perquè em va dir que té molts treballs a fer, marxa al fin amb la seva família i ha de cuidar el gat, entre d'altres coses. Després està el Sebas, que diu que li encantaria ser famós, però no el veig gaire disposat a actuar i no pega en el personatge. Finalment, la Ivet, que em va dir que sí, que encantada d'ajudar i que així es pot distreure d'alguna manera. I la Ivet m'ha dit que sí que pot participar, així que sumat a l'Oriol ja són 2. Qui més podria actuar? Jo també podré actuar. Tu, Dani? Buah, no sé què dir-te, I ara ets tu el que no em veu futur a mi, només necessito una mica de confiança. No he dit que no confio en tu. Pensava que pensaves igual sobre nosaltres. No sé de què m'estàs parlant. Res, no actuo. A veure, ja no t'interessa el nostre curtmetratge? Si és així, ja ho puc fer jo sol. Des de quan no m'interessa el curtmetratge? Si t'has de posar així, Així com? és igual, deixa-ho. Dani? Dani? Sé que saps que m'agrades molt i que no penses en tu mateix, Pol, ni en nosaltres tampoc. I jo no sé com fer-ho per viure amb tu. Dani, jo... no puc pensar així. El dia de la projecció va néixer amb grans expectatives. Havia de ser una nit perfecta. El públic esperava veure la nostra obra, que havíem treballat amb suor i llàgrimes, amb l'objectiu de canviar la vida de moltes persones al veure-la, incluïda la nostra. Sense saber-ho, havia de ser una nit màgica i en parella. Pol, espera un moment, sisplau. Hem de parlar, Dani, però he de sortir ja, després quedem. Sí, però només dir-te que moltes hores de fora. Sé el que significa això per a tu. Pol. He de sortir ja.